Aquest documental, que es projectarà ara, està doncs, basat en els 40 anys i pico que la Fundació va començar, el Vicenç Ferrer més ben dit, va començar a treballar a l'Índia per erradicar la pobresa. Perquè ell sempre deia que la pobresa no s'ha d'entendre, s'ha d'erradicar. Per tant, doncs, durant tota aquesta pila d'anys ja ha estat treballant ell en allà per lograr aquest projecte, que a poc es va lograt i s'ha anat lograt. S'han fet molts avenços, les coses són molt diferents que fa 50 anys enrere, o 40 i escaig d'anys enrere, i per tant doncs, vol dir que tot plegat va sent, o és un èxit. Andarki namaskaram. నా పేరు హనుమక్క. మీరు ఈ కథలో తెలుసుకోవాలనుకుంటున్న ముఖ్య పాత్రధారిని. La vida de Vicenç Ferrer és una vida interessantíssima i dir-ho en poques paraules és molt complicat, aquesta és la realitat. Però és un home, és un català. Ell, alguns em deien si ell era valencià i no, és català. Si els seus pares eren de Gandia, però ell va néixer a Barcelona. I de jove, doncs, ell era de la quinta del Biberón, això vol dir que va néixer l'any 20. Llavors, doncs, el moment doncs, que va estar lluitant, va tenir la inspiració de fer-se missioner, amb la idea molt clara de poder anar a treballar a la Índia, que ell tenia unes referències que allà faltava gent amb empenta, que ell va demostrar que en tenia moltíssima, no? I llavors, doncs, va començar allà i la vida va, bueno, es va casar, va tenir fills, va sortir de jesuïta i llavors doncs, ell sempre ha parlat molt bé de la companyia de Jesús i de més, no? Però ell representa que es va dedicar plenament als més pobres. Bé, aquest lligam que en Vicenç tenia a Terrassa li venia d'anys, perquè hi ha famílies a Terrassa que hi havia una certa amistat personal per circumstàncies de possiblement de la guerra o de la postguerra. Oi? I llavors jo recordo doncs, que fa doncs, uns anys en Terrassa va estar sopant i dormint un parell de dies com a convidat o amic d'una família de Terrassa que precisament també es diu en Cardellac. És el Joan Cardellac, el pintor. El lligam que el té aquí, a part de ser aquest, ha sigut un lligam doncs, que aquí a Terrassa, des que es va iniciar el projecte 2000, que en diem nosaltres els voluntaris d'aquí, que va començar el Juli, és el promotor d'aquesta campanya, jo sóc el seu substitut per edat i per allò, i ell va iniciar aquesta campanya del projecte 2000, que ha sigut una campanya que ha fet molt, molt, molt per la Fundació Vicenç Ferrer. Vull dir, Barcelona i el Vicenç personalment, quan hi anàvem allà a l'Índia, ens deia, té els a Terrassa preferència. En plan una mica ell perquè era molt irònic ell també, vull dir que la seva, en un dels casos que recordo d'últimament és fa 4 anys, l'any 2008, quan hi vàrem estar, volia posar en marxa el seu últim projecte, el seu projecte més desitjat, que era un psiquiàtric, perquè hi ha moltes persones amb discapacitat mental aguda i aquestes persones són rebutjats de tort i dret per tota la societat. Llavors ell volia posar en marxa això i ell deia, no patiu, que això el posarem aviat en marxa, jo seré el primer client. Vull dir que tenia aquestes ironies, no? It was something that Vicente always said and always told us. He always used to say that Providence is one more member of our organization. We both used to say that Providence is just around the corner. మేము ఎవరైనది చేయలేదు, ఆయన ఎక్కడైనది చేయలేదు, అట్లబాటు మా సాయం చేసి ఇంతవరకు కూర్చుండే దానికి అవకాశం ఇచ్చినారు సార్. ఇప్పుడు అబ్బా అక్కడ పోయి మా పనులు జరగలే అని చాలా జనము ఉద్దేశంగా ఉండాలి. Few months maybe before he fell sick and he died, he told me, Anna, if you always think of the poor and their necessities and their needs, you'll never go wrong. És que és molt complex, he estat diverses vegades, el Juli també n'hi ha estat moltes més, i jo he estat 5 vegades concretament a la Fundació. Allò era, hem de pensar que vam començar, allò de començament era un desert, era una zona totalment àrida, amb 4 matolls i sense aigua.
i totes les persones que hi havia, un mitjà totalment rural, la gent, doncs, la majoria, l'immensa majoria, doncs, els dàlits, els intocables, diguem, els que estan repudiats per la societat, els pàries, per dir d'una altra manera, i tota aquesta, la missió del Vicenç allà va ser posar-se allà dintre i fer que allò, amb tots els seus aspectes, florís, que florís la terra, que aquella gent florissin amb esperit, que tinguessin, doncs, unes condicions que ara no, que llavors no tenien, i es va començar, doncs, a treballar a l'agricultura, amb l'agricultura, el conreu, es va començar a treballar, doncs, per buscar pous, per fer embassaments d'aigua aprofitant les pluges, els monsons, i tot això va donar peu mica en mica, ara avui hi ha recs d'expressió automàtics per mitjà de panels solars, vull dir que ha evolucionat molt, però això mica en mica ha anat fent que aquell desert, que aquella zona àrida, es convertís en una zona, doncs, productiva, per cultiu de cacauet, per cultiu de fruiters de diferents tipus, vull dir que s'ha convertit en una zona totalment productiva. Això ha fet que, doncs, la gent d'allà, els dàlits d'allà, puguin avui tenir un sostén propi i es valguin per ells mateixos, que és una part del conjunt del miracle que allà s'ha produït. Allà hi ha una colla de guies a la Índia, a la Fundació, que parlen espanyol. Bé, no? Vull dir que els han ensenyat per l'espanyol, i llavors, doncs, amb ells n'hi havia un que recordo que ens acompanyava i li vaig dir: nosaltres el Vicenç Ferrer el tenim com un sant. I em va corregir dient: si el tenim com un sant, nosaltres el tenim com un déu, que és més important que un sant, perquè la gent el venerava. Quan anàvem a algun lloc amb ell, s'ajupien a fer-li petons. En fi, un home que l'estimava tothom amb una intensitat molt gran, no? Jo, quan vaig anar-hi ara aquest any, concretament fa 3 setmanes que n'he vingut, quan hi vaig estar vaig pensar: bueno, què passaran allà quan m'arribin allà i el Vicenç no em vingui a rebre? Perquè habitualment el Vicenç, cada cotxe que venia de gent que anaven allà a passar els 4 dies de reglament, ell personalment els venia a rebre. I et faria la xerradeta primer al vespre i fèiem una xerrada. I dic: què passarà quan arribem allà i el Vicenç no hi sigui? Doncs no ha passat res, hi havia l'Anna, hi havia el Moncho, hi havia tots els empleats que ja coneixem, els directors d'àrea, el director de padrinaments, les noies aquelles traductores que tenim una amistat impressionant, vull dir, hi ha tot el mateix personal, amb tota la mateixa feina i amb totes les ganes de treballar igualment com s'ha fet fins ara. Vull dir que no hi ha hagut cap diferència, l'única diferència que hi ha és que no hi ha el Vicenç. మేమంతా మేము కష్టపడుకొని మేమే సంపాదించుకొని జీవిస్తున్నాం. ఒక రైతుకు అనేది అలుకు లేకోకుండా ధైర్యంగా బతుకగలుగుతున్నాం సార్. అప్పుడు మనకు అబృతం అంటే ఇది అబృతమే కదా, ఏమన్నా మనం ఇది కట్టిస్తామని మనకి కలగని. Nosaltres, el grup de voluntaris, concretament de la Fundació de Terrassa, ens reunim tots els dimarts hàbils, diríem, de 6:45 a les 8 en el casal de barri de Sant Pere, o sigui, del passeig 22 de juliol, concretament el número 337. Tots els dimarts ens hi reunim de 6:45 a les 8. I en allà, doncs, qui tingui interès en participar i en ajuntar-s'hi, benvingut serà, perquè ja en aquest moment hi ha feina per a tothom aquí a Terrassa, també, a part de que, diguem, que necessitats nosaltres també en tenim, tots aquí en tenim, evidentment que les tenim, però en allà l'Índia les continuen tenint també.